Jo soc fallera des de que estava en la panxa de la meva mare. Jo soc fallera des de que vaig néixer. Jo soc fallera des de xicoteta. Soy fallero. Jo soc fallero des de molt xicotet. Jo soc fallera des de que tenia un any. Jo soy fallera. Jo soc fallera des dels 4 anys. En la meva casa som molt fallers i ens agrada molt les falles, tenim molta passió. El meu iaio és faller. La meva mare és fallera. Jo tinc un record que quan acabava la cabalgata i acabàvem de passar pel jurat, sempre hem estat esperant el meu iaio i pues, em feia molt feliç i pues, m'agradava molt estar amb ell. Els meus iaios me van contar que ells anaven totes les vesprades a la falla. Ells venien a la ofrena a botar-me los piquetes y olla y algar zumo. El iaio me diu, està muy guapo. Jo tinc una foto al meu iaio que estic vestit de fallera a la meva iaia. Un record molt que quan baixava el meu iaio m'agafava petards per a mi i quan era xicotet me ficava petard d'aixina per a que jo a la metxa l'agafara i el tirara per ahí. Y me contaban que eren molt divertides les falles. Pues el meu abuelo les despertades. Els petards que més tirava eren els masclets. Les vespres vaig a la meva iaia i el meu iaio. Mi abuela ve a la falla. Mi abuela sempre està en els actes i ella usa que quema. Els meus iaios, quan jo em vestís de fallera, s'emocionen molt. La meva iaia em pentina. El dia de l'ofrena mos vestim en casa de ma abuela i baixem tots. Jo seré fallera hasta que faig abuela. Bueno, no em vestiré perquè no me cabran los moños. Jo, quan siga major i tinga fills, vaig apuntar-los a aquesta falla. Jo penso que quan siga major i tinga fills nets, jo continuaré la tradició, òbviament, de ser faller. Jo quan tinga fill vaig apuntar-les a esta falla per a que disfruten molt. Quan jo siga major, el meu nòvio, si no fallet, jo no el vull. Gràcies als meus abuelos, ma mare i ma tia han sigut falleres i jo, gràcies a ma mare, he sigut fallera. M'agradaria dir a tota la meva família per apuntar-me a ser faller i vivir el món de les falles. Si ells no hagués sigut fallers, pues a lo millor jo ara no estaria en esta comissió o no seria fallera i pues no hauria viscut tot això. No tindria sentit la meva vida sense la falla. Tinc molts records del meu iaio perquè jo era molt xicoteta, però sí sé que està molt orgullós de que jo siga sent fallera. Quan era xicotet me vaig a incrustar l'alegria per la falla i des d'ahí vaig parar d'anar amb els amics, vaig ser cada vesprada i que et vull molt a tots. I el mes de gràcies li donaria a mi. Gràcies. Sí, però